L'exportació és clau per al sector de la fruita dolça. Per això, 3 empreses fruiteres de la Ribera d'Ebre van participar la setmana passada en un viatge de prospecció empresarial a Bielorússia, un mercat que pot ser la porta d'entrada cap a Rússia. Les empreses s'han posat en contacte amb distribuïdors i comercialitzadors de Bielorússia i podrien començar a enviar fruita al país en les properes setmanes. Ens facilita en 2 dies 10 visites molt determinades de diferent tipus de distribuïdors en supermercats o petit comerciant, no? Llavors, que aquí on tots podem trobar un nicho de mercat per als nostres productes. No? A mi me dona una mica d'impressió que Bielorússia no tenia massa diners. El que passa que el que era molt bo era que tenen la porta, la frontera oberta per a passar a Rússia, perquè la frontera amb Rússia s'està posant una mica dura per als nostres productes. El viatge va ser organitzat des del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre en el marc del projecte Treball a les 7 comarques. Estem en una comarca que s'ha destacat per ser eminentment industrial, però que sapigueu que les empreses d'aquests senyors que m'acompanyen avui són les principals fonts de contractació de persones que hi haurà d'aquí 3 setmanes fins a finals de l'estiu i contracten més de 1.000 persones. Al maig està previst que 5 empreses d'oli de la Ribera d'Ebre viatgin als Emirats Àrabs Units amb el mateix objectiu.